Tu ja està gravant? Sí que està gravant ja. Pues avui he vingut així, bueno, hola, hola Amàlia, com estàs? Molt bé. Hem vingut així i no mos han donat un tema per parlar. Així sempre se mos dona unes directrius, i avui no mos han donat res. Però no, sí, no passa res, no se preocupeu perquè nosaltres tenim molt de món interior, podem parlar de moltes coses. De què vols parlar tu? Ai, pues, a veure, pues mira, esta setmana la notícia forta, és una notícia que molts s'esperaven que arribara tard o punt, i ha arribat. Jo ja sé el que parles. És el que te vull dir. Sí. Perquè és que uno que sea de hippie i dia, somos yonkis del dinero, tío sinvergüenza. Cuando tire de la manta... Diu, diu que eixirà més merda punta pala, no? Y entonces... I naixi. Està vinga així merda, vinga així merda. Però això és com l'iceberg, que són això de xal. El Titanic, La merda que brolla, així estem... La setmana passada parlant de merda i esta setmana també. Sempre... Bueno, qüestió que el que brolla ahir és, ja veus tu, que és molt animalà el que és. Imagina el que n'hi haurà ahí baix, perquè el que n'hi hasca, que mos conten. Sí, jo m'he perdut ja de on n'hi ha i on n'hi ha. Aquests animalais, que s'han gastat diners i tot, que han fet un desfalco ahí de tot. Pues de lo que sabem, a saber què és el que no sabem, Vicente. Jo m'assusti perquè digueren Operació Taula, i jo m'assusti perquè primer per si que era Operació Taula, i dic, la de la taula que fan així en la ràdio, i dic, pues això ho han fet tot, estos no han d'haver furtat res, però resulta que no, que és pues del rus, i ahí digui, Putin així també, però no, és el que digui 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, pues ala, Antonio, ara vas ahí tu raere en 4.000 o 5.000. Entonces anem a fer, jo estic organitzant amb els amics una excursió, perquè quan em venen a Muntó, em van a vindre tots en un autobús que han ficat especial. Ah, sí, una línia especial. Han ficat una línia perquè puguem vindre tots, com el corredor del Mediterrani, però corredor Xàtiva, València, Picassent. Entonces van anar venint tots en un autobús que s'aixin a verd i blanc, que fica Guàrdia Civil, un autobús fet a posta país. Entonces hem d'anar als Pioca, i aprofitant el que digueren fa temps, així ha passat algo, aprofitant el que digueren que tenen que restaurar la Torre Espioca, doncs protestarem per això i els aplaudirem a tots. Li diré, hola, a caseta, que teníem moltes ganes de veure-vos així a Picassent. Això. I això. I també, mira, per no preocupar-nos dels que van a estar ahí a la sombra, ha passat també que esta setmana ha vingut la xicona de València que és molt educada, perquè s'encarrega de l'educació. Te diu, pues tu, quan te sentes, tens que aprendre a menjar de la dreta cap a l'esquerra. Ella s'encarrega d'aquestes coses i de les escoles. I ha dit que així van a construir l'escola número 4. I això és molt important pel poble, perquè està la 1, la 2, la 3 i ara va la 4. Ara vindrà el problema de veure les carpes on les posin, perquè això també serà, ara tindran que fer ahir un memoràndum com és això que voten. No, una consulta. Un referèndum. Un referèndum, d'això. I per veure volen les carpes. Les carpes que no les lleven, que al meu net, jo tinc un net que se diu Adrià, el xicón, i al meu net li agraden molt les carpes que no les lleven, que ella hi s'ho passa de lo més bé, sempre ve. Se plega sempre tard a casa i pegant colps i ja està echant. Això tots. Què mos queda? Seguim o un minut mos queda? Pues en este minut, pues saps el que anem a fer en este minut? Anem a fer promoció de lo del xicón este que t'he dit jo i la teua neta, la Carmen. Demà resulta que ells van a... Demà és divendres. Saps què passa? Que això com van al Facebook, n'hi ha que apreta el botó el diumenge i diu, demà dilluns. O n'hi ha voltes que de repente el vídeo apareix el diumenge, que això va ajudar. Por ràdio se cau a trossos, quasi se cau cada dia. Bueno, que demà en Aldaia, a les 8 de la vesprà, a 3 euros, que és molt barat. Veniu a la Lliga d'Improvisació, que està al Galliner,
que torna a Laia després d'un muntó d'anys, allí s'ho passareu molt bé i disfrutareu molt. I dir també que la setmana passada estaríem jugant en la Laia i guanyaren... No, la setmana passada en quart, de quart. És que això és un mal. I guanyaren. Han guanyat dos ja, han guanyat dos de dos. I ja van per davant de la Lliga, saps? Sí, estan ahí. Era un partit per veure qui arriba, qui guanya la final. I la Copa. I està molt bé, la veritat és que val la pena. Val la pena, val la pena. Perquè és com si anés a un partit de futbol, perquè allí n'hi ha dos equipos, un àrbit i tot, i improvisen. No contes més, que vinguin a veure si volen, que vinguin a veure. És que val la pena, de veres, Ala, nosaltres anem a seguir parlant de les nostres coses. Porque te diria que han ficat una antena allí en el... Jo no puc veure la tele. Això passaria en el 13 i en l'economia. L'altre dia no va poder veure Bajo Sospecha, que és una sèrie que m'agrada molt.